qualificades com a ministres són no? Del 1954 hi ha la incorporació de catòlics. A veure, no no vol dir que tots siguin catòlics o falangistes, però vol dir que marca un canvi. A veure, què entenem per catòlics? Els falangistes també ho són, diria, no? Però entenem que són ja ministres no vinculats. És un grup secular, no és una ordre. És un grup secular, però que estan organitzats com si fos un ordre. A veure, què vol dir això? Vol dir que els integrats, ja no les dones, els integrats Es una puta mierda. regles de vida, igual com els que estan en un... I el cap són una regla de vida que han de complir, han de permetre, igual passa amb els membres de... A veure, en realitat, hi ha dos tipus de lleis, els que es diuen numeraris i els que es diuen supernumeraris. Que aplicat. D'aquesta edat, i després els altres són gent que es casa i acostumen a ser gent que tenen com a mínim Mira. Bueno, a veure, el fundador d'aquesta, entre cometes, secta, és un senyor que es diu Escrivà de Valdea, de Samoa, que és un sacerdot, amb un partit polític, però aquest pretext, creant aquest tipus d'organització, es actua com un grup de pressió. A veure, aquí és un grup de pressió, un grup que s'organitza per defensar determinats interessos. No el mateix exemple, però no és clar, amb la vida, els que diuen aquests balançats que defensen l'associació... Quanta teoria. És un lobby. Un lobby, en quin sentit? Vol dir que estan organitzats de tal manera que influeixen en els partits. Tant el partit demòcrata com el republicà, si hi ha algun partit que diu que prohibirà la venda legal d'armes, doncs es pot extendir als milions d'euros que significarà l'existència d'aquesta associació, una societat. Bé, què s'atenen les lleis espanyol, però té races de tot el món, especialment Sud-amèrica i Espanya, doncs què pretenen? Són gent que provenen de sectors econòmics molt benestants i pretenen amb la seva influència ocupar llocs clau dintre de les empreses i també aconseguiran integrar-se dintre de la política. És un grup de pressió que no és evident, racista, però que està en primera fila. L'economia escala europea. Bueno, aquí anem a guerra civil, això. Nosaltres, i el vostre, que dius, no me aguento. I sobretot determinades facultats, que són aquelles drets econòmiques, bé, i ara, doncs, l'OCDE és un dels sectors que dintre del particular hi ha el sector també n'hi ha dintre de una democràtica ara que coneix la xarxa, són grups de pressió a nivell ara s'agafa l'any 36 i a l'illa Cresquer, l'any 48,
sistema respecte, bueno, dos oficis molt especialitzats, com són els galeristes, i els miners. Hi ha hagut un deteriorament molt notable de les condicions, és a dir, que hi ha salaris, com l'agricultura, per això com que està desmantellat tota la reforma agrària, i tal, és a dir, hi ha una davallada brutal dels salaris. Perquè això de vegades brutal del salari, doncs és evident que hi hagi sense això, pràcticament, repercutint moltíssimes de les condicions de vida de la població, i per tant hi ha autèntica misèria. Això és el que explica moltes coses, però una d'elles són els primers moviments de política. Ja vam parlar que hi ha una base, no res, l'any 46, etc., però ara hi ha un conflicte de forta d'envergadura, que és la primera vaga de Granollers. Això tindrà que l'any 1950. Bueno, el govern, a finals de l'any anterior, a finals del 1950, havia autoritzat la pujada del preu del bitllet. Però era una pujada brutal, valia 40 cèntims i la pujada 70, gairebé el 100%. En una situació que els envies al mitjà popular de transport, per anar a treballar, etc. Doncs això, esclar, és una cosa gravíssima, sobretot quan justament que m'ha dit que aquesta puja no... He fet una mica de teoria, però bueno. Per tant, la indignació és molt important i comencen a difondre's signes de no agafar el tramvia. Sergi. A veure, la protesta es va... Bueno, quins són els països? De triples. No. Algun, però no. O sigui, a veure, dintre d'aquests altres, a veure, Bèlgica, per exemple, Bèlgica. A veure, bàsicament Bèlgica, també Holanda, però sobretot Bèlgica, Gran Bretanya també, però... Bueno, a veure, a part de la descripció, o sigui, això, en xifres que